Nou catàleg d'establiments emblemàtics a la ciutat, una llista que n'ha deixat fora espais com la Sala Parés, que funciona com a galeria d'art des de 1877. De fet, és la primera que hi va haver a l'estat espanyol i la setena del món en antiguitat. Per tot això, la decisió ha sorprès els propietaris. Jo crec que és possible que les persones que hagin pres aquesta decisió, amb més informació sobre tots aquests elements i sobre la història i el que representa això en el context cultural de la ciutat, puguin revisar la seva decisió. La barreteria Obac, en canvi, és un dels 32 comerços que s'hi han inclòs per ser considerats de gran interès. Data de 1924 i sempre ha estat a mans de la mateixa família. La notícia ha estat ben rebuda, però no acaben d'entendre que, a més dels elements exteriors, s'hagin de protegir els mobles de l'establiment. Està bé mantenir l'estructura i així, però clar, hi ha altres coses més funcionals que no sé fins a quin punt, si a mi m'obliguessin a tenir segons què aquí a la botiga, poder no em diria bé. El catàleg estableix dues categories més. 152 locals hauran de preservar de forma parcial els elements patrimonials i unes altres 42 només n'hauran de protegir alguns elements paisatgístics. Aquest document no satisfà l'Associació d'Establiments Emblemàtics, que ja ha anunciat que hi presentarà al·legacions. En base que està mal classificat, perquè no s'ha tingut en compte l'antiguitat ni l'activitat, que és el que nosaltres defensem, que ells diuen que no, però a l'informe aquest jurídic que han fet ells, allà no posa que no es pugui fer. Llavors, s'ha fet un informe jurídic sense conclusions. L'Ajuntament manté que no pot interferir en l'activitat comercial. El document estarà en exposició pública 2 mesos. Serà el nou govern municipal qui decidirà si té en compte o no les al·legacions.